La pandèmia que estem patint des de fa un any ha posat de manifest la debilitat de la nostra sanitat pública. El Partit dels Socialistes vol revertir aquesta situació amb l'ampliació de plantilles a primària per tal de poder atendre els seus malalts en 48 hores. També reduir les llistes d'espera hospitalàries fent una millor connexió entre primària i secundària perquè no es repeteixin proves. Millorar els salaris dels sanitaris que han perdut molt en aquesta temporada. I per últim també ampliar especialitats com psiquiatria i psicologia per donar una certa importància a la malaltia mental. Per tot això fem Illa President. Els socialistes estem compromesos fermament amb les polítiques de dependència que milloren l'autonomia personal i l'atenció. Malauradament, la dotació de dependència s'ha vist reduïda per part dels últims governs de la Generalitat. Per això, des del PSC proposem crear un pla de xoc de dependència a Catalunya per resoldre les llistes d'espera amb l'objectiu de reduir els terminis de valoració i prestació efectiva dels serveis i les prestacions de dependència. Obrir 5.000 noves places de residència i 5.000 places de centre de dia en 4 anys. I per últim, promoure un nou model residencial que situï les necessitats dels i les residents en el centre, que garanteixi el continu assistencial i no els consideri com un grup homogeni i indiferenciat. El proper 14 de febrer vota PSC. Fem-ho. Hagámoslo. President Illa.